Escola de Família, un programa amb el suport de la Fundació Escola Cristiana de Catalunya. Escola de Família, amb Olga Vallejo. Segurament ara hi ha oients que estan pensant que això d'equivocar-se, que és impossible, que no s'equivoquen, com si a partir del moment que et converteixes en pare o mare, de cop ho fessis tot bé, traguessis les taques, com si res, les taques de la roba, solucionessis tots els problemes, de cop cuinessis les millors paelles, tinguessis resposta a qualsevol pregunta, però crec que la realitat s'allunya bastant, no?, d'aquesta possible teoria. Sí, i a veure, és que difícilment algú dirà ho estàs fent malament. Sí, potser algun professor dirà aquest nano l'esteu sobreestimulant, o potser aquest nano no hauria de no sé què, i tu sempre penses, bueno, no sóc l'única persona responsable d'educar aquesta criatura, no? Amb la qual cosa ningú t'ho dirà. Si t'ho diuen és una mica com dient, tu que et fiques a la meva vida, tu que sabràs. I jo aquí, si m'ho permeteu, jo recomano una mica sortir-se una mica i dir, escolta, com està el teu fill, com està la teva filla, que això és el millor baròmetre, el millor barem de dir, estem bé o estem malament, què estem fent? I quan veus que un nano li està costant una cosa, que potser emocionalment, aleshores dius, ostres, doncs, quina influència estic tenint jo amb això? Pot ser que jo estigui fent alguna cosa que promogui aquest comportament o aquesta forma de ser, o no. Però qüestionar-se un mateix de forma sincera i transparent hauria de ser un exercici diari, no? Igual que ho fem a vegades amb la parella, o podem fer la feina, no? Ho estic fent bé, no ho estic fent bé, tinc uns objectius i arribo o no hi arribo, doncs amb els meus fills. Si jo volia els meus fills d'aquesta manera i amb aquests valors, estem avançant al camí correcte, i si no, què pinto jo amb això? Creieu que el millor és adonar-se el més aviat possible que per més que t'esforcis, que ja tens bona intenció, però un moment o un altre t'equivocaràs? Ui, sí, jo crec que això t'alleugera moltíssim, de veritat. Et treu molt pes i fa que siguis potser millor pare, inclús, saps? Perquè ets menys rígid, ets més expansiu, més obert, i mira, m'equivoco, doncs... Bueno, doncs mira, reparo, soc honest, i també miro quina és l'oportunitat d'aprenentatge, perquè sempre hi ha una oportunitat d'aprenentatge. Llavors crec que ets millor pare quan et dones el permís a fallar, tu. I un cop falles ho pots parlar. Sí. Ho pots parlar, que al final jo crec que una de les grans eines que tenim és el conversar, i a vegades amb els fills, un cop ja són mínimament d'una certa edat, 7, 8, 9, que pots parlar moltes coses amb ells, doncs poder-ho parlar. Jo recordo amb el meu fill gran, quan tenia 10-11 anys, no ens enteníem gens. Després, si podeu, parlem de com a pares quines errades hem fet. I un dia la meva dona i jo vam anar i li van dir, escolta, hem estat pensant i creiem que amb tu potser no ho estem fent del tot bé. I ens va mirar amb una cara dient, ara ho enteneu, per fi. I al parlar-ho es va obrir un món nou de poder comentar, de poder parlar, de poder canviar coses, que si només vas mirant cap a tu mateix i jo estic, no, és aquesta generositat de poder treure cap a fora també quan estàs tranquil. I que, a més, això ho has dit també abans, Carles, no ens oblidem que el nostre rol com a pares implica estar al servei del nostre fill. O sigui que això no va de nosaltres, això va dels nostres fills. Llavors, ja no és si bé o malament, però tampoc sé molt bé què és fer-ho bé o malament. El tema és com està el teu fill, quines necessitats té, i que ens mirem molt a nosaltres, però en realitat tot això no va de nosaltres. Estem al servei de... Llavors, escolta, si ens equivoquem, però això serveix per reconnectar, per ajudar els nostres fills, benvingut sigui l'error. Però quin exercici d'humilitat, sí, això que estàs dient. Totalment. És molt difícil, però és molt bonic quan es pot fer. I molt savi, no? Perquè al final un bon pare també ha de tenir saviesa, no? I som líders dels nostres fills, doncs ensenyem-los com es viu, perquè això no és només el ser pare o mare, és que els nostres fills s'equivocaran a la vida. S'equivoquen ja, també. S'equivocaran d'adults, com a parelles, com a jefes, doncs ostres, un bon model de com equivocar-se i de com ser un humà humil i savi en aquesta vida. Crec que és, no sé, de les millors coses que podem... No t'estem deixant parlar, Olga, perdona, sí, és que ens agrada molt el tema. Aneu fent. Sí, és això el que veníem a fer, no? Millor. És que això que estem parlant no deixa de ser el tema de les neurones mirall, d'aquells ens imiten, d'aquells ens copien, ells aprenen de nosaltres contínuament. I l'exemple que jo dono com a pare és molt possible que algun dia, no sé si us passa, allò que dius, ostres, acabo de dir el mateix que ma mare deia. Totalment. I me catxis la marca, no m'agradava gens, i ho acabo de repetir perquè això queda dins. Llavors, igual que queda aquella frase que no volies sentir, també poden quedar frases i comportaments que sí que volem que quedin. I és ser un exemple, el que dèiem, neurones mirall, etc, doncs estem marcant una mica com seran els nostres fills
I això no en som prou conscients. I jo que treballo amb els nanos, crec una mica més grans que els teus, Andrea, clar, quan arribes a l'adolescència ja veus moltes coses que dius, ostres... Ja, a mi encara no m'ha passat, però ja me lo veo venir. Sí. Ara, jo crec que ja portem ni 10 minuts, però si hi havia adults d'aquests que resistien a creure que ells també s'equivoquen, ja potser pensen que ni tan mal, no? O sigui, com tu deies, és molt saludable que bé equivocar-se. millor. Per si algú encara s'està resistint, què els recomanaríeu? Per caure en braços, per abraçar aquest possible error. Jo diria el contrari. Què pot passar si no hi cauen? Doncs vinga. Vale? No sé si coneixeu la rumba, aquesta aspiradora que poses al terra. Sí. Jo no sé si l'heu vist mai, però a vegades s'enganxa contra una paret i vinga, contra la paret. I a vegades els pares són pares rumba, que veiem que no és el que hauríem d'estar fent, però com ens han educat així, com és el model d'educació que vam rebre, insistim amb el mateix comportament i no ens adonem si alguna cosa la podem estar fent malament. Llavors, poder qüestionar-se i dir, si continua igual, què passarà? Doncs escolta, potser és el moment de reconèixer que toca canviar de romb, mira, mai millor dit, i provar alguna cosa diferent, a veure què passa, que és molt difícil, perquè portem unes estructures històriques molt grosses, però a la que comencem a provar coses diferents dius, ostres, em sento a gust, estic fent el que crec que és millor. I sobre aquest qüestionar-se, varia gaire si ets tu qui s'adona que ha fet una cosa malament, o són els altres que et diuen, ui, això potser replanteja tu? Home, el resultat no varia, no? T'has equivocat. Però, home, jo crec que pel nostre ego sempre és millor si te n'adones i queda en l'intimitat a tu mateixa, en comptes de que t'ho diguin els altres, no? Perquè, home, és més còmode, però a l'efecte crec que és el mateix. Per tant, a partir d'aquí és igual, que arribi el reconeixement del possible error. Si els fills... Però jo demanaria, com a pare, que m'ho diguin amb carinyo, perquè si em venen diuen, és que tu el que hauries de fer és no parlar així amb el teu fill, no sé, em bloquejaré, em tancaré, ho tinc claríssim. Llavors, sí, això no et convida gaire. Les parelles, els fills que esteu escoltant això, doncs sigueu carinyosos quan digueu aquestes coses amb empatia i amb amor. I que des de fora sempre es veu tot molt clar. Saps? Vull dir, és més fàcil criticar des de fora. Bueno, és com tot. Els altres ho veus clar, encara que els hi passi exactament el mateix que tu, no? Per això aquesta distància sempre ajuda. No, i crec que és un tema especialment sensible, el dels fills, no? Vull dir, sí, s'ha de fer amb carinyo, perquè... I sempre al servei de l'altre. Si tu dius com a crítica constructiva... No... Jo crec que si hem de donar un feedback a un pare, millor centrem-nos no només en el que està fent malament, sinó donem-li alguna eina, alguna opció, no? Perquè si només et diuen esto está mal, lo estás haciendo mal, ostres, això no és constructiu, això en certa manera, jo que parlo molt de violència invisible, és com desmuntar el pare, ostres, digue-li com podria fer-ho millor, quina opció li dones, no? Perquè jo crec que és molt més sa. I a més li estàs donant una eina que potser no ha caigut. M'encanta el teu punt de vista, perquè realment vas un pas més enllà i dius, digue-li i ofereix-li una mica d'acompanyament si és necessari. Que no ens en oblidem, que també són temes que es treballen amb professionals, psicòlegs, coach, que estan a la seva disposició, que moltes vegades no ens plantegem que serveixi per això. És que no hi ha una patologia, només és com estem a la família. Doncs sí, també es pot parlar, també pots trobar gent que et pot fer un cop de mà si veus que tu no te'n surts pel teu compte. Bueno, demanar ajuda. Demanar ajuda. És molt intel·ligent. Oi que les criatures donem per fet que quan no saben els diem que han de demanar ajuda? Bueno, demanar ajuda té molt a veure amb equivocar-se, amb la vulnerabilitat, amb assumir que no ho sabem tot i que ens equivocarem i que ens enfrontarem a emocions incòmodes. Perquè a vegades per canviar, no? Quan jo assumeixo que m'he equivocat o m'ho diuen, normalment enfronto a emocions incòmodes. I això forma part d'aquesta vulnerabilitat i aquest viatge, no? De ser el pare o la mare que el meu fill necessita que sigui, perquè d'això va tot aquest. Que bonic, perquè no és el pare que jo voldria ser, no. És el pare que necessiten els meus fills. Clar. Que fins i tot pot ser un pare diferent segons la criatura. Això t'anava a dir, que bueno, a mi em passa, són pares diferents. No? Sí. A mi em passa, depèn de... Clar, amb el Mateo soc d'una manera, amb la Valèria d'una altra, perquè necessiten coses diferents de mi, i desperten versions diferents de mi, i el vincle és diferent, també. Si els fills tenen uns pares que, per exemple, quan s'enfaden, potser s'enfaden més del compte, o que han fet tard en un moment, i són capaços de dir-li al fill, em sap greu, m'he passat, he cridat més del compte, se m'ha fet tard, m'he despistat, i es disculpen? Què és possible que passi quan els fills s'equivoquin?
repeteixen model o només repeteixen allò quan fas malament? Només repeteixen el que fas malament? Acabarà sortint, Olga, acabarà sortint. Confieu, de veritat. Sobretot si teniu fills adolescents, acabarà sortint. Tot el que heu anat sembrant, us agrada molt el tema de sembrar, me sembla que sí. Tot el que heu anat sembrant durant els anys, etc, desapareix durant una època, preadolescència, adolescència, que dius, de què ha servit tot això? I de sobte un dia, quan ja fan cap als 17, 18, 19, torna a sortir i dius, ai, sí, encara hi era el meu fill allà dins. Ara, per fi, no? Queda dins, sí. Sí queda. A Escola de Família estem parlant d'això, que els pares i les mares, doncs, que també s'equivoquen, que som humans, que també ens equivoquem, i ho estem fent amb en Carles Ventura i l'Andrea Zambrano. Quin descans saber que ja està bé ser imperfectes. I adonar-nos que som molts, vaja, que som tots els que ens equivoquem. Suposo que hi ha gent a vegades que amb aquesta rigidesa, no, de vull fer bé... Això també és molt dur. És molt dur, jo penso. Tu abans preguntaves, no? Què els diries a aquests pares, mares que no volen obrir-se a la possibilitat d'haver-se equivocat? Jo li preguntaria, tu com et sents amb aquesta rigidesa? Com vius, no, la teva paternitat, maternitat? Perquè es pot viure d'una altra manera. O pots gaudir. No? I a més és que seràs molt millor pare si t'obres a la possibilitat. I a més, pels fills, que els seus adults de referència ho fan tot bé, quina pressió, també. Sí, si es viu com... A veure, l'autopressió els fills normalment ja se la posen. Ells volen ser acceptats, volen ser estimats pels pares, i sempre els miren, encara que no ens ho demostrin, els miren dient, ostres, jo voldria que m'acceptin i que m'entenguin. Que amb uns pares, diguem-ne, perfectes seria molt més complicat. Depèn també de com ho visquin, depèn si és una perfecció que es viu en carinyo, amb possibilitat d'error, perquè al final hem arribat aquí a base de cagar-la 1000 vegades. Jo no estic ara segur en aquest terreny de com... Segurament, igual que els adults cadascú és diferent, els fills són diferents, no? I hi ha qui percep les coses d'una manera, un potser és molta pressió i un altre és... Doncs que bé, que ho fa tot bé. Sí, t'ho dic, que per mi la pressió, més que la dels fills cap a ells mateixos, és la dels pares cap a ells mateixos. Que ens hem muntat la pel·lícula de com hauríem de ser com a pares. A mi m'agrada explicar-ho. Faig una xerrada que precisament es diu els millors pares del món no són perfectes, i els explico, és que ens hem muntat la imatge de com hem de ser com a pares. Llavors fem un exercici molt divertit que dic, com són els pares ideals? Bueno, sempre estan pendents de bon humor, creatius, bon rotllo, escolten... I com som nosaltres com a pares? Com som els humans. Llavors fem la llista i surt, hosti, pues, que ens enfadem, que a vegades cridem, que estem cansats, que no se'ns acudeixen idees, i quan compares els dos és quan venen els problemes d'autoestima dels pares. És quan ve aquesta culpa, aquesta exigència de jo voldria ser, però no soc diferent, i escolta, comencem a adaptar una mica les expectatives, relaxem-nos i dir, escolta, no seré mai el pare ideal, però sóc un pare fantàstic també. I quan te n'adones de tot el que estàs fent amb els fills, coi, si és que a més estem treballant, portant una llar, encarregant-nos a llarg termini, educació dels fills, tot, estem fent-ho molt bé. Es poden millorar coses? Sempre. Però comencem des d'aquí de dir, autoestima alta, anem a veure com ho canviem, com millorem el que vulguem millorar, però oblidem-nos d'aquests ideals utòpics que a més amb les xarxes s'han disparat. Oblidem-nos de tot això i siguem els millors pares que puguem ser amb calma i amb tranquil·litat. A partir del moment que ens equivoquem, que ens adonem, què hauria de passar? Home, jo potser m'obliria a acceptar el que t'està dient una altra persona, per exemple, no? I dir, bueno, quanta raó té, no?, de ser aquesta crítica o aquesta observació. I el pas següent seria, per mi, 2 coses. Un, veure quina oportunitat et dona aquest error, no? Com pots millorar. I 2, reparar. Perquè no ens oblidem que estem sempre a temps de reparar aquest error. Llavors, fem-ho i és el que et deia, és una oportunitat de ser humà i d'apropar-te al teu fill, jo que sempre parlo de la connexió, des d'aquest lloc humà, des d'aquesta... perquè ets molt més proper. I, no sé, crec que és una oportunitat, de veritat, de connectar. I que el teu fill et vegi com una persona, no com un pare amb un rol, saps? I, bueno, no sé, jo ho faig així amb els meus fills i és meravellós com passa. I quan ells s'equivoquen, també em diuen, ostras, pues lo siento, ¿qué puedo hacer? ¿Qué puedo hacer para reparar el daño? I crec que al final de la vida és això, ens equivocarem moltes vegades, però
Bueno, és una oportunitat de creixement i una oportunitat de connexió. I la connexió, ara em vaig, crec que són les teories de la disciplina positiva, no? Que diuen connexió abans de correcció. Exacte. Quantes vegades estem pensant com corregir els fills, que siguin el que volem que siguin, que arribin on han d'arribar i tal, i ens n'oblidem de l'important, que és primer connectar. I si estic bé amb la persona, llavors ja podrem parlar de si s'ha fet el llit o no s'ha fet el llit. Però si directament entro amb el si t'has fet el llit, ja no estic connectant, ja creem la lluita de poder directament. Amb la qual cosa és el que has dit, connexió. I quan connectes amb els fills, saben que poden confiar en tu, que ets un port segur. Uau, sobretot un camí de canvis, de millores, de tranquil·litat a casa, que de veritat que moltes famílies pagarien, i algunes paguen per aconseguir-ho, no? I la disculpa és important? Molt. És que si no et situes sempre per sobre, que òbviament la relació per als fills és jeràrquica en quant a rol, però com a persones les meves necessitats i les dels meus fills estan al mateix nivell. Llavors, si jo m'equivoco, per què? Per a què me callaria jo una disculpa, no? Crec que és una forma també de respectar els teus fills i d'ensenyar-los respecte. I d'apropar-te, no?, aquesta connexió que tu deies, no?, que és... Ja està bé, però a vegades... O sigui, els gestos són importants, però les paraules també. Molt. Sí. La veritat és que jo poso, com ha dit el Carles, molt focus en la connexió. Quan tu connectes amb els teus fills, tens una relació forta, tens una via d'accés, tens influència, ho tens tot. Des d'aquí puedes capear qualsevol error, qualsevol tempesta, qualsevol adolescència, amb la relació forta. Per això crec que és una oportunitat l'error de crear aquesta connexió, perquè només generem connexió des de la vulnerabilitat i des de l'autenticitat, des de la humilitat i de l'honestedat, no des del rol de pare i del bon pare. Des d'aquí no connectarem. Alguna recomanació? Avui també tenim recomanacions que ens ajuden per seguir parlant d'això dels errors, que els adults no són perfectes, que les mares i els pares ens equivoquem i que és una oportunitat. I comencem amb algú que era pare, que era molt lúcid i que ho explicava tot molt bé. 19 años después, cuando me piden qué has aprendido, lo más importante es que no he aprendido, sino que hemos reinventado en casa, en directo, la teoría de la relatividad. O sea, hace 19 años esterilizamos el chupete cada vez que nos parecía que a lo mejor podía haber rozado el suelo. Había un bote hirviendo siempre, agua hirviendo todo el día. Con el segundo cambiamos de método y si el chupete había caído en un sitio sucio, claramente sucio, lo pasábamos por debajo del grifo, ¿no? Con el tercero ya decidimos que si caía en algún lugar muy, muy sucio y había 3 testigos, por lo menos, lo pasábamos un poco así por la camisa, ¿no? Y a nuestro cuarto hijo nunca le cayó el chupete, es algo maravilloso. O sea, solo por eso vale la pena tener 4, porque... Si algú s'estava pensant això de tenir 4, mira, que vagi escoltant en Carles Capdevila, una de les seves xerrades lúcid, com sempre. N'hi ha moltíssimes a YouTube, estan els seus llibres. Bé, aquest és sobre el paper dels pares a l'educació dels fills i ens serveix també per aquesta transformació dels pares primerencs als experimentats. I aquest aprendre, no? Jo crec que quan un és pare primerenc passen moltíssimes coses, però una d'aquestes és potser no ho estic fent potser no és com m'imaginava que seria, potser no ho estic fent com creia que ho podria fer. Segurament hi ha gent que la culpabilitat està molt present, però aquí també s'aprèn, com tot, i per això del primer al quart, doncs el quart és un supervivent i sap que no se li pot caure el xumet. I que bonic com ho explica, no? El relativitzar, no? Com amb el temps... Saber relativitzar com a pares és tan important. Sí, vale, t'ha contestat malament. Espera, respira. I quan estiguem tots dos tranquils, llavors parlem de com t'ha contestat malament. I això per mi és relativitzar, és donar temps, és posar una mica de distància, és donar la justa mesura, i després ja en parlem, no vol dir que no sigui important. Però saber aquesta pausa, no? Aquest netejar el xumet només, bueno, ja ho veurem. Tot. Però és curiós que això, ara tu ho expliques, i un així a la teoria diu, és veritat.
Sí, ara després t'hi trobes... Com es fa això? I ja potser tan fàcil, un dia surt, però... Sí, el difícil és la pràctica. La teoria, jo crec que almenys els pares que ens venen a veure, no sé si com ho veus tu, Carles, la teoria se la saben. Sí. La majoria de la teoria se la saben. El tema és la pràctica. Ja tenen aquella predisposició, o sigui, ja tenen ganes de fer-ho. Saben la teoria i venen a veure que els altres també fan malament la pràctica. Diuen, que tranquil que em quedo, que als altres també els hi passa, això. Clar, és que ideals no hi ha res. O sigui, no hi ha ningú, vull dir, ideal. Som humans. O sigui, hem començat així la xerrada, som humans. Llavors, bueno, con luces i sombres. La pràctica és difícil amb tot. Vull dir, amb els fills potser més perquè hi ha molta part emocional, però és el típic tema, no?, d'anar al gimnàs o de canviar un hàbit a la feina, o... tot això costa. Ara, si tens la voluntat, si realment... A veure, a la gent li preguntes, què és el més important per tu? La meva família. Vale. I quantes hores dediques o quantes ganes de canviar coses a la teva família tens? Hombre, ojo, que aquí ja hem bringat. Atenció, si realment és important per tu, doncs dona-li aquesta oportunitat de canviar tu, de dedicar-li temps, pensament, perquè llavors aquest canvi sigui una realitat. Si no, la teoria és això, que el programa es queda en un concepte interessant, a no ser que quan acabi algú digui ostres, això que han dit és interessant. Fill, jo què estic fent com a pare que podria canviar? I segurament el fill el mirarà en cara de pòquer i dirà, s'ha tornat tonto, però en el fons li quedarà una sensació de dir, ostres, els pares volen canviar? M'escolten a mi? I estàs creant un terreny diferent, també. Va ser gaire diferent la vostra experiència de la maternitat, paternitat primerenca a la segona experiència, en el teu cas la tercera, a punt del quart? Mira, ja gairebé l'últim no li anava a caure el xumet. Entre el primer i el segon, una mica, però tampoc gaire, No sé, jo també em va agafar molt ficada en el tema. Jo és que vaig començar amb el tema de l'educació conscient, la criança respectuosa, abans de ser mare. Llavors, bueno, sí que relativitzes més amb el segon, però no sé si va haver-hi tanta diferència. També depèn dels fills. A vegades el que necessiten, les seves necessitats, varien. I potser el segon ja no li cau el xumet. Jo com a pare, ara em poso en el rol de pare, i amb un primer que vas més de bòlit, que ets més rígid, que tens encara la idea de com hauria de ser com a pare o com eren els meus pares i ho he de replicar, segurament era molt més rígid, hi havia molta més culpa de no fer-ho bé, i un cop desconeixes dius que estic fent alguna cosa malament. Va ser quan vaig començar a entrar al món del coaching, a formar-me jo també per entendre'm com a pare. I aquí la segona criatura ja va anar millor. Que també l'error és dir el que he après amb el primer vaig a posar-ho en marxa amb el segon, perquè igual no té res a veure, com deies tu abans, i és el típic cas, no? Ara no és el cas de casa, però els pares que et diuen és que el primer va suspendre totes el primer trimestre o va agafar una borratxera terrible i el segon li estarem al damunt perquè això no passi. No vol dir que el que aprens amb el primer et serveixi pel segon. A vegades del que has d'aprendre és dir, bueno, doncs seguiré estant relaxat, però a veure com ho faig. S'aprèn. I ara, quan deies aquest trobar-te, no?, com a pare, com a mare, deies replicar el que van fer els meus pares, hi ha pares que tenen claríssim que el que no volen és replicar el que es varen trobar a casa com a fills, i també això és un aprendre, oi? També adonar-te que potser el que tu creies que els teus pares tot eren errors, potser no hi havia tants errors, hi havia encerts també, i adonar-te que tu tindràs errors i encerts i que a vegades, per més bona intenció i més ganes que hi posis, potser els teus fills allò ho perceben també com un error. Bueno, és que aquí també has dit una cosa important, és que com perceben els fills també és un tema que tu no tens control sobre això, i cada fill percebrà a la seva manera. I això que has dit, no?, que moltes vegades eduquem des de la reacció. És jo no repetiré això. Llavors, realment no estem escollint quin és el nostre estil de criança, qui volem ser, qui necessita el nostre fill que siguem. No, o sigui, estem simplement educant des del que no vull. I normalment aquí et polaritzes i acabes liant-la igual, però diferent, saps? Llavors, clar, hem de prendre consciència de què és el que vam viure, què volem fer amb això, quina part potser ens quedem, perquè no tot ho van fer malament els nostres pares. Clar, es posen molt en valor a vegades coses que te n'adones del que varen fer els teus pares, que com a fill, fins que no has estat adult, a vegades no és necessari ser pare, però mare, però llavors te n'adones. Sí, i llavors és quan esperes que els teus fills algun dia també entendran el que estàs fent tu. Ja ho dones per fet, que algun dia passarà. Confiem. Els dos acompanyeu a famílies. Què és el que més preocupa? L'equivocar-se preocupa? L'acceptar que t'equivoques? O són altres coses?
Potser és que moltes vegades, quan venen, hi ha diferents perfils. Molts venen perquè ja tenen un problema. I sí que pensen que ho estan fent malament. Normalment, quan el teu fill té un problema, et fas 100% responsable. Que està bé fer-se responsable, però a vegades no és només responsabilitat teva, no? Juguen més elements aquí. I venen ja com dient, bueno, va, derrotados. Ja, vale, ho assumeixo, què puc fer? Però això els honra molt. Vull dir, són les persones que més ràpid canvien i més canvia la dinàmica. Després hi ha altres que potser ja encara no tenen el problema perquè els fills són petits i el que volen és ser pares conscients. No volen repetir el que els seus pares van fer amb ells, llavors és, bueno, però com ho faig? No? Que també està superbé començar a plantejar-se aquestes qüestions tot just comences, no? Això em recorda aquella sèrie, no sé si l'heu vist, Això no és Suècia, TV3, que parla d'uns pares que volen ser tan conscients de la seva criança que a vegades cau una mica en lo paròdic, no? I és un risc, també. Jo el que trobo, com deies tu, no? que els hi preocupa a les famílies, jo, pares i mares, sobretot mares, trobo un sentiment de culpa enorme. Un sentiment de culpa del que hauria d'haver vist no he vist, el que hauria d'haver fet i no ho he fet, i també de com s'han allunyat de les mares que elles pensava que serien el que realment han sigut. I és perquè s'han anat desconnectat, perquè la pressió del temps, dels fills, de l'educació, de la feina, de tot, els ha fet oblidar-se de la seva essència, de com són elles de veritat. I quan poden recuperar les seves aficions, el seu saber estar amb ells mateixos, el seu sentit de l'humor, el seu sentit d'amor, amor en majúscules, llavors de sobte comencen a canviar coses. I tu creus que aquest sentiment de culpabilitat, sobretot en les dones, és cultural encara? Jo crec que sí. Com a dona, et dic sí. És molt cultural. Jo no ho he vist tant amb els pares. Està, també, però no ho veig tant. Molt més amb les mares. Perquè tenim la sensació que mai estem a l'alçada, en general, saps? I com a mares, l'expectativa és altíssima. I la responsabilitat que tu et poses i que la societat et posa també és altíssima. Llavors, clar, és el que hem començat dient, som humans, no som superheroïnes. Bastant que som superheroïnes a vegades. Però, clar, seguim sent humanes. Llavors, aquest sentiment jo el veig molt, i molta desconfiança, o sigui, en general, però també més amb les dones, de no confiar prou en tu com a mare. I la corresponsabilitat té alguna cosa a veure aquí? En aquest superheroïna... Suposo que vull pensar que els rols estan canviant, que la corresponsabilitat està cada vegada més present... Pasito a pasito. Jo que em vaig a les xerrades, el meu públic continua sent un 90% mares. Hi ha llocs que igual és un 70 i hi ha llocs que igual és un 98. Però segueixen sent les mares les que els hi han encolomat o s'han encolomat la responsabilitat de la criança i les que pateixen, les que volen millorar, les que participen en aquests temes. I les que estan més sensibilitzades també, potser, saps? Perquè són més empàtiques, perquè connecten més amb els nens, perquè potser estan més a casa. I els pares normalment venen de fora, estan treballant, emocionalment els hi costa connectar més als homes. Llavors, Les mares també treballen. Sí, però... És el rol, és el rol psicològic que m'ha agafat. I emocionalment, jo és el que veig, emocionalment, les mares els és més fàcil connectar, empatitzar amb el nen que els pares. Perquè els pares, a nivell emocional, en general, som una mica desastre. Bueno, perquè també per l'educació... Exacte. Culturalment, els homes heu hagut d'anul·lar més o desconnectar-vos més de les vostres emocions. I això passa una factura, fa passar factura en els vincles. I amb els fills, doncs, encara es veu més, no? Perquè és una que t'importa molt. O sigui, que mica en mica encara això. Sí. I també hi ha moltes teories de l'ensenyament que el que diuen és que el nano primer necessita una mare i quan ja té els 10-11 anys canvia de role model i el seu model passa a ser el pare. I que llavors és el moment que el pare ja té un altre rol més potent amb el fill. I llavors les mares quan es retiren una miqueta. Clar, però les famílies, ara estic pensant, o monoparentals, o amb dues mares, o amb dos pares... Això se'ns cau. No, perquè també se suposa que hi ha rols. Jo no soc experta en sistèmica, però se suposa que també hi ha rols. Vale? No és tant si és masculí o femení, sinó el rol que adopta cada família. I sabrem que estem a la societat del futur, de veritat, en quant a valors, el dia que veiem tants pares com mares a les xerrades, que a parlar amb els tutors a l'escola vinguin tant els pares com les mares, com que ens estigui escoltant ara i dient que interessant, vull fer alguna diferent, siguin tant pares com mares. Tengo 4 minutos para llevar a Roscoe al veterinario. Os quiero, chicos, fuera. ¡Oh, por Dios! Hemos convocado una reunión de madres a las 5. Te espero allí. Conseguiré un canguro para que venga esta tarde. Lo conseguiré sin ningún problema. Ya verás cómo sí.
¿Qué tengo hoy en la agenda? Llega súper tarde a la reunión de marketing. ¿Y me lo dices ahora? ¡Qué fuerte! Voy a llegar tarde al primer entrenamiento. Lo siento, vale, hago lo que puedo. Pues podrías hacer más, mamá. Eso es, buen chico. En nuestros pasteles no quiero ni BPA, ni MSG, ni BHA, ni BHT, ni sésamo, ni soja y, por supuesto, ni frutos secos, huevos, leche, mantequilla, sal, azúcar, ni trigo. No. ¿Qué pasa? Estoy harta de intentar ser la madre perfecta. Se acabó. Has dicho lo que siento como madre, pero no me atreví a decir. Ahora hay tantas normas. No castigues a tus hijos. No digas que no a tus hijos. Oh. Nos dejamos la piel para que la vida de nuestros hijos sea increíble y mágica. Y su vida ya es increíble y mágica. Seamos malas madres. Me apunto. ¡Por las malas madres! Estàvem esperant que ho diguessin, Seamos malas madres. Això és una pel·lícula que no he vist. La veritat és que no, Jo tampoc. no l'he vist. Està a les plataformes, però és l'excusa. Volia que diguéssim malas madres, podrien ser malos padres també, però com que estàvem parlant això, no, dels rols, de la càrrega, que encara sovint és més femenina, doncs algú podria pensar que això és molt exagerat, però hi ha tantes coses a fer que és difícil fer-ho tot bé i no equivocar-se, no? Que és una mica el que li passava a aquesta mare. Ho havia de fer tot, s'havia d'encarregar dels fills, del gos, del veterinari, dels pastissos, de tot com tot. I, clar, al final volen acabar sent males madres perquè estan fartes de tanta perfecció. I, de fet, a Espanya ja fa anys que existeix el moviment Males Madres. El Club Males Madres és la comunitat de dones i mares que lluiten per trencar amb el mite de la mare perfecta i aconseguir una conciliació real. Que ara podríem dir, bé, ara ja s'està parlant, però quan va començar el Club de les Males Madres s'estava lluny de pensar que una mare no podia ser perfecta. Era com això de l'embaràs, del part, del postpart, que tot era idíl·lic i que pensaves, bueno, a veure, però on viu aquesta gent que tot és tan meravellós? Fa falta tocar de peus a terra, no? Dir les coses amb calma, però parlar, aquest que som humans, que ens equivoquem, perquè si no... I s'estan fent molts passos que ens animen, no? Que estem en aquest bon camí, no? Ja es parla per primers cops de violència obstètrica, s'està parlant de molts conceptes que no existien o no se'n comentaven i estan sortint molt. La bona notícia és aquesta, la dolenta és que estem veient una joventut que puja, que hi ha una part d'ells amb uns valors que tiren enrere. I llavors aquí som com a societat hem de ser molt conscients també de com volem que sigui la societat del futur i lluitar-hi més activament i més, no sé, confiant que encara puguem continuar aquest camí que estem ara tan bonic de millora. I diríeu que el nivell d'exigència és més alt ara que fa 50 anys? En quant a les mares... Sí, en aquestes males madres. No, jo crec que, vull dir, com a mares sempre hem tingut una expectativa altíssima. Vull dir, el motllo de ser bona mare és inalcançable. Dir això sempre ha estat aquí. El que passa que comparo amb la meva mare i ara tenim més obligacions. Vull dir, cada cop tenim més càrrega, que hi arriba un moment que és que no és insostenible. Jo crec que més l'exigència és per altres elements, no tant pel rol de bona mare, que sempre més o menys ha sigut el mateix. Bueno, la criança respectuosa ho ha complicat una mica, crec, perquè, clar, sobre fa feina personal, saps? Per ser aquella mare que sap posar límits però no cortar les ales, saps? Clar, però... no és fàcil. No és fàcil. Jo penso sobretot en el moment de la discussió dels fills, no? Quan es diu, a veure, parem un moment, aquí què ha passat? Un t'explica la seva versió, l'altre t'explica la seva versió, i penses, bueno, és que per això necessitem molta estona. Això un dia normal. I paciència, i estar tranquil·la. Clar, a punt de sortir per anar a l'escola. Tot forma part d'un món diferent, que en el qual puguem tornar a la feina tranquils, contents, amb ganes de parlar, que els nens arriben de l'escola contents amb el sistema educatiu i també t'expliquen, i aquest món Happy Flowers serà fantàstic el dia que arribi. Encara ens falta una miqueta. Tornem de la feina cansats, de mal humor, i petits trucs, no? Fes una volta a la manzana abans de pujar a casa, ventila el cervell per poder arribar i fer una abraçada de veritat als teus fills. En lloc d'estar allà amb els problemes que portes de fora i nens no t'avaleu el pare que té feina o a la mare que ve atabalada de la feina. Aquesta exigència per fer tantes coses i també... Potser et trobes, a més, que a xarxes socials tothom cuina de meravella, que tenen temps per fer infinitat de coses diferents, totes les fan bé, que són uns pares excel·lents, o almenys a la foto ho sembla. Això juga en contra? Perquè parlem moltes vegades dels joves, no? Dels adolescents que veuen, els altres que fan, que sembla que tot els va bé, que a les xarxes socials es mostra la millor cara, però els adults també ens trobem
moltes vegades amb altres miralls, no? O sigui, el que veus, penses, com s'ho fan? Jo crec que és una mica estem en una societat del narcisisme, és a dir, que la imatge és perfecta, però després hauríem de veure què hi ha darrere. I per molt que no vulguis, tots aquests impactes, no?, de fotos i posts i vídeos de família ideal, home, tot i que no vulguis, doncs sí, et condicionen, no? I després et compares i dius, jo no, jo esto no lo hago, jo no sé cocinar. Però bueno, també ser conscient una mica de que és que això no és real. És que no és real, és que som humans i darrere aquesta foto també hi ha la part d'ombra, que hi ha part que tu no veus i que no mola, que està a totes les persones del món i a totes les cases del món. I que tu dius als teus fills, recorda que això que veus a les xarxes no és real, però després tu te'n vas i mires el teu Insta i penses que sí que ho és, quan saps que no ho és perquè li acabes de dir al teu fill o filla, però tu mateix t'agafes aquest model també que és inabastable, és impossible. ¿Os acordáis de la frase que había encima de la pizarra? No. ¿No? Equivocarse es el principio de aprender. Yo no me daba cuenta, pero con esta frase incitaba a mis alumnos a que pensaran que el error forma parte del aprendizaje. Y esto es un término clave dentro de la mentalidad de crecimiento. Entender que el error es una oportunidad de mejora. En estos estudios, no sé si lo conocéis, ¿os suena? Mentalidad de crecimiento. Bé, això és una de les xerrades dels vídeos de BBVA, aquestes de Aprendemos Juntos, un fragment, el ponent és en Chema Lázaro, és professor de primària, guanyador, entre d'altres, del Premi Nacional d'Educació el 2013, i ja el sentíeu, equivocar-se és el principi d'aprendre. Dir-ho és més fàcil que fer-ho? No. Sí, però quan ho has assumit, de veritat, és que vius molt més lleuger. O sigui, no, a mi no m'importa equivocar-me, vull dir, ho tinc assumit, que m'equivocaré. Vull dir, no ho vull, no m'agrada, intentaré fer-ho el millor possible, però sempre ho faré millor que si no vull equivocar-me. Llavors, mira, quan ho has assumit, de veritat, és que ets molt més lliure. Això és fantàstic. I és més fàcil dir-ho o viure que tu ja ho vius molt que la majoria de la gent agafar aquesta habilitat, no? Aquesta flexibilitat que no és tan instantània. L'error en aquest país continua sent complicat de manegar. Bueno, i no creus que això també es deu al sistema educatiu? Tot. Que es penalitza moltíssim l'error? T'has sortit de la ratlleta quan pintaves de colors i, bueno, pues igual és un nano que serà Picasso, deixa que s'ha sortit de la ratlleta i veiem què pot haver-hi aquí, o... Clar, és que ens portem malament amb l'error ja de base, no? Des de que som petits. Llavors, ho portem a l'inconscient. Ens equivoquem i ens nos flagelamos. O la culpa que tu deies, dius, bueno, però és que potser... Portem molts anys de sistemes educatius, polítics, religiosos, etc basats en la culpa. Bueno, i el sistema educatiu es basa amb el càstig, amb l'obediència, vull dir, amb lo punitivo. I clar, què fem amb nosaltres? Lo mismo. I l'avaluació, contínuament avaluats. Ara farem avaluació contínua, això vol dir que tot l'any t'estarem mirant, no et despistaràs ni un moment, i si la cagaràs cada moment de l'any. Exacte. I si ens passem de rosca d'equivocar-nos? Que això seria, com que ja sé excusar-me, no? Ah, no, això no val. Això ja és algú que té molta barra. No val. Això no val. Sé excusar-me, sé dir que ho sento... No, doncs, si ho sents, ho sents, si no, no ho diguis. Vull dir, ha de ser coherent i responsable, perquè, clar, això que jo he dit, pots pensar, bueno, mira, pues, tu fes la teva, sigues autoindulgent, no? I si la lies, pues, dius, perdó, ja l'he... No, perquè també s'ha de ser responsable. I això implica respondre als teus errors i reparar si pots. Saps? Llavors no es val, això de... Això vale, perdó. Igual cal mirar aquesta persona que accepta tants errors i tal, què passa? Igual no es veu capaç o no sap com solucionar-los i per això s'escuda amb el de perdó, m'és igual, no m'importa... Igual és que no sap com afrontar-ho i també necessita ajuda, no? Necessita un acompanyament. S'hauria de mirar també el cas. El detall. Sí. De la teoria a la pràctica. Doncs seguim parlant d'equivocar-nos, d'aprendre a equivocar-nos, d'acceptar que ens hem equivocat, de l'error, i fèieu referència al sistema educatiu, doncs anem a veure què passa a l'aula. I saludem a la Noemí Piguillem Gómez. Molt bon dia, Noemí. Hola, bon dia. La Noemí és mestra d'infantil a FEP Petit Santa Maria i ets mare d'una nena de 10 anys. Sí, l'Estel. A veure, quan és més fàcil o difícil reconèixer que una s'equivoca? Com a mestra o com a mare? Perquè, clar, com a mestra podries dir, és que en tinc 25 al davant.
Però clar, potser el vincle emocional com a mare, encara que en tinguis un al davant, com va això? Ja. Bé, jo penso que també depèn de l'objectivitat de cadascú. Si tu ets una persona objectiva, que se suposa que en principi no hem de ser bastant objectius, doncs no és gaire difícil veure... No és difícil, no? El tema és que si no és gaire objectiva, doncs costarà molt més. Sí, a vegades ens costa potser el que se sol veure més, no? O el que a vegades comenten doncs que a l'escola no costa tant, no? Perquè que tu deies, no? Que aquest vincle emocional no és tan gran, però a casa costa més. Doncs a casa també hem de ser objectius i hem de veure, no?, quan la cosa no funciona igual, no? Ara parlàvem d'equivocar-se és el principi d'aprendre. És gaire diferent el que pots arribar a aprendre de l'error com a mestre que com a mare, o tu ho vius de forma similar? Jo crec que és similar, que no pots... Quan aprens d'un error, jo crec que tant et serveix com a mestre que com a mare, no? Perquè l'error, doncs, has après d'ell i et serveix per tot. I el sorprèn gaire a les criatures d'infantil? Tu ets mestra infantil. Quan els dius que t'has equivocat, encara se sorprenen les criatures quan un adult els diu és que em sap greu, m'he equivocat? Sí, els sorprèn una mica. I sobretot quan els demanes perdó. Això encara els sorprèn més. Jo crec que quan els tractes, no?, com a persones, no?, perquè clar, evidentment els hem de tractar com a persones, jo crec que no estan tan acostumats. A vegades se'ns oblida, no?, això, dir-li perdó a un nen, o, no?, perquè són petits. Doncs a vegades això ens oblidem, i això aquí a l'escola sí que ho veiem, que a vegades sí que sorprenen. Abans dèiem, doncs això, que a vegades el sistema educatiu hi ha aquesta... et sents constantment avaluat, que l'error, aquest sortir-te de la línia quan estàs pintant, error... Diries que ara es conviu millor amb els errors a dins de l'aula, que es té més consciència que és una oportunitat per aprendre, per millorar, per adonar-te de què has fet malament, o per què allò no ho has fet com se t'estava demanant que ho fessis? Jo crec que ara també hi ha més diversitat, no? Trobem més diversitats a les aules, no? I això també fa que també a nivell d'ensenyança, no?, per així dir-ho, a nivell de contingut, també els continguts es treballen també de manera diferent, no és com antigament, no?, d'això que deies de pintar. Sí que pintem, però sempre estem amb la part positiva, no?, felicitant-los a més, dient-li, doncs molt bé, que no estigui estupendo, no?, però sempre estem reforçant la part positiva dels infants, i això també és molt important. Jo crec que s'ha canviat una mica, s'ha canviat bastant en aquest nivell. I què diries que aprenen tant l'alumnat com els fills quan veuen això, que un adult reconeix que també s'equivoca, i aquest disculpar-se que deies, és que encara el sorprèn? Jo crec que aprenen, doncs, a seguir un bon model, no? No? A vegades als nens els demanem, no, demana-li perdó, no?, quan apareix algun conflicte. Però si tu mai li demanes perdó a un nen, ell tampoc et veurà, no?, a seguir un bon model, no? Que són persones, tots són persones. Amb menys edat o més edat, però tots són persones, no? Jo crec que això és molt important. El que estem veient és que és molt alliberador, adonar-se que un s'equivoca, que és humà i que no passa res. Noemí Piguillem, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Que vagi bé, adeu. Adeu. Encara ens queden uns minuts per seguir parlant d'aquests errors, que ens equivoquem, que no passa res. La consciència és important, la consciència de donar-nos que ens hem equivocat, i aquest fer-ho des de la veritat, no? Aquest ser sincers amb nosaltres mateixos i amb l'altre també. El primer pas, és el primer pas, com qualsevol addicció, qualsevol tema, no? És dir, el primer és, tinc un problema, és veritat, em passa això, o he fet un error, o no volia veure que ho estic fent malament, perquè és el primer pas per poder dir, què vull fer amb això? I com ho faré? I quan començo? I qui m'acompanyarà? I com ho faré perquè això sigui veritat? I com ho mediré? I com... bla, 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 bla. El primer pas és això, consciència. I tenim molt poca... Bé, generalitzo. Hi ha molta gent amb molt poca consciència, i les pantalles ens allunyen molt d'aquesta consciència, a més. I dir-te la veritat. Això de l'honestedat... A tu mateix? Sí, això costa. A tu mateixa? Sí, això costa. Però crec que és tan important dir-te la veritat per saber la realitat d'on vius, encara que no t'agradi. O sigui, la teva situació és la que és. I quan abans vulguis veure i ho reconeguis,
Molt millor. És que és una cosa que m'obsessiona, O sigui, a mi personalment, dir-me la veritat, no mentir-me, no edulcorar la realitat, no voler tapar... És que crec que quan ets adulta costa molt més tot això, perquè quan ets petit sí que tothom opina, no? Tothom diu, és veritat que estàs aprenent moltes coses i llavors et diuen això s'hauria de fer així, però ha baixat, això no ho has fet prou bé, estic suavitzant tot molt, però però quan ets adult tampoc hi ha tanta gent que ens digui que fem les coses malament, sobretot laboralment, en funció d'on estiguem situats. És molt difícil que ens diguin que fem les coses malament, i a vegades tampoc... Si tu creus que se'ns qüestiona molt? Bueno, almenys les que jo he treballat o les que dono formació, els feedbacks és el pan nuestro de cada dia. Et dono feedback i t'estic fent un favor perquè et dono feedback. I no et pots molestar perquè t'estic donant feedback. Agraeix-m'ho. Agraeix-m'ho. Saps? Perquè t'estic donant feedback i és oro el feedback. Això és lo normal. I la gent no té cap mena de remilgo en dir-te el que fas malament. Com pocs filtres, vols dir. O sigui que hi ha moltes maneres de dir-ho. Sí, però que la gent, vull dir, si t'ha de dir el que fas malament, vull dir, són més, si t'han dit més a dir el que em sembla malament o el que fas malament que el que fas bé. Això sí, és veritat. Llavors... Però veus, jo em pensava que estàvem més lluny de la crítica, sent adults que sent infants. Però no. És a tot arreu. El problema de la crítica és que normalment és anem a veure com van les coses amb un fill, amb un treballador, i són 5 minuts de les coses que fas bé i 55 de les que podries millorar o que hauries de canviar. I aquí és on tampoc és just, perquè això m'aixaca l'autoestima. Tu, com comentaves ara amb els nens, és molt fàcil dir-los i tothom els hi diu, i per això l'autoestima dels nens es m'aixaca tant i desapareix tan ràpid, perquè tothom es veu capaç de dir-li tot el que fa malament. I quanta gent els està dient també en què poden construir, en què tenen aquesta sort o aquesta capacitat, que no es tracta de fer-los la pilota i construir nens supercreguts. Es tracta de ser també una mica equilibrats, no? Es parla de tècniques del sàndwich a l'hora de donar feedback, no? Sempre es busca una mica això, l'equilibri a l'hora de donar... Perdona, la tècnica del sàndwich? Digues una cosa bona, llavors la que no t'agrada tant, i després l'altra bona per acabar amb una altra cosa bona i tenir un bon sabor de boca. Aleshores, es tracta sempre de com dius aquestes coses, no? Que si normalment som un país crític i anem molt a sac a lo que no ens agrada i dediquem molt de temps a mirar els defectes de la gent o dels fills o de les persones, i no ens n'adonem que aquest nano, que sí, escolta, que potser no ha anat bé a mates perquè ha fet el dropo, però a canvi és encantador amb les àvies, a canvi està fent un esforç superfort en dibuix perquè vol treure una bona nota, i això no ho veiem tant, no els hi diem. I aquí és on hauríem de ser potser una mica més conscients. No, i que és molt improductiu. O sigui, jo al meu llibre publico, no? Un informe meu de P3, on realment em defineix, però defineix tot el que no és l'Andrea. Dius, mira, darrere tots aquests noes estic jo, saps? Però dius... Ho podrien haver fet en positiu, de totes les coses bones que sí que ets. Exacte. Dius, però, clar, si dius... Bueno, és que el meu fill no dona pomes, no dona llimones, no dona maduixes, però, escolta, que és un olivo, dona olives, diu, per què no ens enfoquem amb el que sí és bo al teu fill? Perquè, clar, és que és absurd. O sigui, pensa que la majoria de vegades posem tot el focus, com deia el Carles, en el teu fill, amb les mancances. Dius, però és que el teu fill mai donarà llimones. O sigui, mai serà superbo amb això. L'ajudarem, però si posem tot el pes, tota l'energia, tot el focus en fer créixer allò que ja té, és que potser aquesta persona és un geni després, al dia de demà, no? És una persona amb moltíssima sensibilitat, amb molt de carinyo, amb una facilitat de fer connexions amb persones, un comercial de la leche, saps? Llavors, aquestes oportunitats les perdem perquè ens estem enfocant amb el que no tenim, amb el que no tenen els nostres fills, amb el que van malament. Doncs per mi és molt ineficient. Quan faig sessions de coaching, que ve la família i porta el xaval, l'adolescent, per canviar coses, et comença a explicar, clar, tots els problemes, perquè ells venen per problemes, i te n'adones com s'esplaien i com... No direm que ho gaudeixen, però que es troben molt a gust explicant tot el que el nen aquell podria canviar i hauria de ser diferent, i sempre m'acaba com els pares dient, vale, abans de marxar, ara veneu-me'l, com si fos un anunci per paraules. Digueu-me totes les coses meravelloses del vostre fill, de la vostra filla, perquè així podrem començar amb una altra energia. I llavors, quan els empenys, quan les forces comencen a sortir,
doncs sí, que és una persona superbondadosa, amb un cor no sé què, però... No, sense peros, perquè sempre ens anem al pero, sempre estem amb la crítica a punt, no? A centrar-nos amb la part positiva, que és la que ens permetrà construir. Si un casteller de Valls només miro qui li fallen les cames, no? He de mirar quina força tenen per poder tirar. No sé, No, clar. Una metàfora una mica rara. Si ens enfoquem en el que no és l'Andrea, bueno, tu llegeixes aquell informe de P3, et poses a plorar. I vaig dir a ma mare, ¿tú esto? Cuando leíste esto, ¿qué? No te pusiste a llorar perquè los de el meu germà eren encara pitjors, saps? Clar, i bueno, no, mira, no sé, no le hice mucho caso. Però, millor, sí. Però clar, darrere tots aquests noes hi havia el sí, perquè clar, és que darrere cada no, el que no és el teu fill també parla del que sí és. Llavors, escolta, no sé, jo crec que els pares, no, com dèiem abans, estem al servei dels nostres fills. Vull dir, per fer d'ells la millor llavor, per donar-los les ales més grans per volar. Llavors, ens enfoquem amb el que sí tenen, perquè si no... Abans d'acomiadar-nos, no em vull quedar amb les coses, amb la part negativa, però és que això és com des del plantejament de que no ens surt. Ens hem equivocat, som humans, ho acceptem, no tenim cap problema, volem millorar-ho, però no trobem la manera. Com ho fem? Quan ho intentes, no? Quan tu saps la teoria, la saps, ho intentes de veritat, però és que no te'n surts. O quan ni tan sols saps quin seria el camí per fer-ho. Demana ajuda. I el Carles i jo, els dos som coaches. I encantats d'ajudar. Tenim llibres publicats. No, i demana ajuda. Demana ajuda perquè moltes vegades, començàvem així, no?, a la tertúlia, no sé què fer. Vull dir, el no saber, aquesta incertesa, o la frustració i la impotència, demana ajuda. Perquè a vegades tothom té punts cecs. Doncs no he caigut amb això, però necessito algú que m'orienti una mica. I la humilitat de poder demanar ajuda i acceptar que igual algú altre tindrà solucions que tu no has estat capaç de veure, perquè no és el teu terreny. Tu tens la teva família, però algú que n'ha vist 200, 300, 2.000, segurament et pot ajudar amb un punt de vista diferent, o amb unes accions, o amb alguna cosa que t'enriqueixi la relació familiar. Doncs estem a punt per aprendre, perquè ja no tenim problemes a equivocar-nos, doncs ara... Sempre a punt. Podem millorar, ara. Podem créixer. Andrea Zambrano i Carles Ventura, moltíssimes gràcies. Gràcies a tu. A tu. I com sempre, acabem amb música. La cançó d'avui és Afterglow, de la Taylor Swift, que ella demana perdó, s'ha equivocat, doncs anem practicant. Fins aquí el programa d'avui amb la Paula Moreno, el control tècnic, i qui us parla, l'Olga Vallejo. Ens retrobem la setmana vinent. Ha estat un plaer acompanyar-vos, que tingueu molt bon cap de setmana i fins dissabte a les 9, Escola de Família.